Avui entrevistem l'Arnau Mata, portaveu de les Joventuts d'Esquerra Republicana de Catalunya Sant Vicenç dels Horts i militant del partit, per parlar sobre el Consell Nacional que s'ha dut a terme a València. Bona tarda, Arnau. Bona tarda. Quins han estat els temes més importants que s'han tractat en aquest Consell? Diguem que hem tractat dos temes de vital importància per l'organització i pels joves en general. Un és la preparació de l'acampada jove d'enguany, que és l'acampada jove és el festival polític musical de referència als Països Catalans, que en aquest cas es celebraria el 12, 13, 14 de juliol. Nosaltres ja tenim bastant definit el cartell, s'han publicat molts dels grups que hi aniran, és un cartell potent, amb molts grups potents. Hem fet un esforç econòmic molt important reduint d'altres partides per poder oferir un bon cartell, i en aquest sentit que faltarien dos grups per fer públic, que esperem publicar en les properes 2 setmanes. Llavors, un altre tema important ha estat també la preparació de la pròxima conferència nacional del partit, que es faria el 9 de juny, i és un esdeveniment importantíssim perquè hem de pensar que es fa cada 10 o 15 anys. És diguem-ne que és un esdeveniment on, si cal, es reformen els estatuts de la JERC, s'aprova una ponència política, una ponència organitzativa, que serveix per redefinir-nos a nosaltres mateixos, per redefinir com ens ordenem i per redefinir què diem. I per tant, doncs, un es fa la idea de la importància d'aquest esdeveniment per la JERC. També hauríem aprovat 3 propostes de resolució, que és com una declaració pública de la nostra posició política i també un full de ruta que marca què és el que farem respecte a diversos temes. Són 3, però podríem destacar una, que és una que es posiciona contrària a les reformes dels governs de dretes, tant del govern espanyol com dels Països Catalans. Però clar, aquesta proposta de resolució aniria encarada sobretot al sector educatiu i a les universitats. En aquest àmbit de l'ensenyament, com veieu des de les Joventuts d'Esquerra el panorama educatiu en aquest context actual de crisi i retallades? Clar, s'ha de dir que tot el que són les reformes dels governs de dretes tant a l'estat espanyol, que clar, actualment la dreta impera tot l'estat espanyol i gairebé en tota Europa, doncs aquest intent de reduir el dèficit públic, d'ajustar l'estat del benestar, de fer retallades, és una política que ens porta exactament al contrari d'on hauríem de tendir en una situació de crisi com l'actual. Però clar, ens trobem que la situació de retallades en educació i més específicament en universitats és especialment greu perquè limita el que seria l'ascensor social, no? Que és el que en aquests moments està totalment bloquejat i és el que no permet a les generacions joves fer aquest ascens, ascendir als llocs professionals qualificats i una mica fer prosperar en general a la societat. Hem de pensar que és una retallada molt greu la que està havent en universitats, ja que el curs que ve es doblarien les matrícules universitàries. Actualment l'alumne paga entre el 12 i el 15% de la plaça i passaríem a pagar el 25%, això és un doblament de la matrícula que paguem aquest any, o sigui que si un té en ment el que paga a l'universitat, el que ha pagat aquest curs, doncs que s'imagina una mica el que pagarà i es donarà de les conseqüències, no? I és que, diguem-ne, les classes treballadores o mitjanes deixaran de poder accedir tan fàcilment a l'ensenyament universitari públic i, diguem-ne, que aquest ensenyament comença a estar restringit a les famílies privilegiades que sí que s'ho poden permetre, fet que representa un retrocés a l'època dels nostres pares, que va ser la generació que va poder accedir per primer cop a l'educació universitària pública, diguem-ne. Van ser els primers fills de classes treballadores i mitjanes que van poder-hi accedir. Exacte, aleshores, quines solucions heu proposat al Consell per reduir aquestes mancances que hi ha actualment en el camp educatiu? Clar, de moment el que puc dir és que faríem una campanya que se centraria en un vídeo denúncia per denunciar aquestes retallades i les propostes concretes que nosaltres presentem encara no les tenim del tot definides. Tenim una sectorial. Les sectorials són, diguem-ne, les taules que treballen tots els àmbits de la política a nivell de la JERC. Per tant, la sectorial d'Educació i Cultura en aquest cas està treballant una proposta, ja veuríem quina és, però d'alternatives n'hi ha poques, perquè vull dir, els governs estan aplicant molta madura i hi ha molt poc diàleg, fet que deixa molt poques alternatives i tenim molt poc marge per plantar cara. Una cosa que s'està plantejant en moltes assemblees universitàries i de facultats
és el fet de no pagar la matrícula el curs que ve, de no pagar i d'omplir les classes no pagant la matrícula. Clar, jo personalment penso que seria de les úniques alternatives que tenim. Ja he dit que tenim molt pocs instruments de pressió, cosa que és molt contraproduent perquè ens trobem en un estat democràtic i no hauria de ser així, però en fi, ja veurem quina és la proposta que presentem a nivell de la JERC. Molt bé. Totes aquestes propostes i iniciatives en què esteu treballant, les voleu centrar a nivell del partit o les voleu traslladar més a la joventut catalana per tal que s'impliquin en la reivindicació dels seus drets? Com que som un partit juvenil, és a dir, el nostre partit de referència és Esquerra Republicana, però nosaltres no ens presentem a les eleccions directament, ens presentem a través d'Esquerra Republicana i, per tant, la nostra presència a les institucions és molt menor, en tot cas, a la d'Esquerra Republicana. Com que això és així, doncs el nostre puntal seria molt més la lluita social i l'intentar incidir en la societat, intentar convèncer els nostres veïns, els nostres conciutadans, a part de la tasca formativa que duem a terme amb els nostres militants per intentar formar quadres polítics, diguem-ne, competents i que ens duguin a complir els nostres objectius. Doncs moltes gràcies, Arnau, per la seva atenció. Seguirem de ben a prop les properes accions de les joventuts d'Esquerra. Gràcies a tu i per deixar-me explicar les coses que fem, en definitiva. Moltes gràcies, bona tarda. Bona tarda.